Hola, què tal? Avui ens trobem a les escoles de GURB i té un motiu, perquè si ens seguiu a l'entrevista el descobrireu. En tot cas, els hi volem agrair molt sincerament que ens hagin cedit aquest espai, aquest magnífic espai com és la biblioteca. I també, des de TVO, el nostre més sentit condol a familiars i amics de les persones que han perdut la vida en aquesta setmana tràgica a València. També el nostre suport i escalf a totes les persones que també han vist com se'ls hi importaven les seves pertinences, la seva casa, en definitiva. També agrair i donar les gràcies a aquests milers i milers de persones que al final el carrer ajuda el carrer i aquest cas que ha passat a València doncs n'és una bona mostra. Avui, però, parlarem de llibres i avui ho farem en companyia de la Teresa Saborit. Què tal? Molt bé, moltíssimes gràcies per convidar-me. Una setmana, com dèiem, malauradament, doncs molt tràgica, eh? D'una cosa que sempre hem vist llunyà, però que ho tenim aquí. Sí, aquí a Catalunya també tenim rius d'aquests que en cas de pluges es podrien desbordar, per tant, València al final és un avís, no?, de tot el que podria passar amb el tema dels aiguats si no se gestionen bé. La Teresa és economista i escriptora. Últimament es dedica més segurament a escriure que no pas a l'economia, que bastant fotuda la tenim, no? Com dèiem, estem a la biblioteca, que per cert, heu vist aquí que estem ben acompanyats, eh? És sí. La mascota, no? Aquesta és la mascota de la biblioteca, és la Llufalletres. I... La Llufalletres. I al costat podeu veure un llibre, eh? Un llibre que es titula Ulls de foc. Exacte. Aquest és el teu darrer llibre, el setè. El setè, sí. El setè llibre. I desvetllem per què estem a GURB i per què estem a les escoles. Doncs aquesta història, Ulls de foc, és una història que al final està ubicada a GURB i va néixer l'any passat quan les escoles precisament van celebrar el seu centenari. I jo preparar, em van convidar a presentar l'acte del pregó que el van fer els nens de les escoles perquè coincidia amb el seu centenari, no? I jo mentre preparava la presentació de l'acte vaig buscar i vaig trobar moltes anècdotes, curiositats al llarg d'aquests 7 anys a les escoles, no? I quan es va acabar l'acte va ser com... Totes aquestes històries no se'n volien anar, no? Vull dir, i al final jo crec que necessitaven un espai per poder-les compartir, no? I donant-hi voltes, al final vaig acabar amb una història que és una història de fantasia, d'aventures, de viatges en el temps. I hi ha una protagonista que al final viatja per tota la història de les escoles de GURB, però hi ha posats a viatjar en el temps, també viatja per la història de tot el poble. I per tant, en algun moment del temps es queda atrapada al 1373, quan aquí a dalt del turó encara hi havia el castell de GURB, i per tant viu tota una aventura a partir d'això. Clar, perquè una noia com l'Alícia, que viu a Barcelona, que ella es fa pagues d'anar a un lloc emblemàtic i li diguin que ha d'anar a GURB. Ella, la seva pregunta devia ser, i on és això? No? Clar, ella li sona que és un lloc, la seva mare li ha explicat... Que la seva mare li havia parlat... Però esclar, polígons, camps, conreus... Aquí, i ella no hi coneix ningú aquí, per tant, diu que ja ets anar a fer a GURB. Però esclar, vull dir, la seva mare al final mana i l'arrossega literalment fins a GURB, fins a la plana de Vic. Que a més després hi descobreix qui té un padrí. Exacte. O sigui, ella es pensava que l'única família que tenia era la seva madrastra, la seva mare, no? I de sobte descobreix que té un padrí del qual ningú no li havia parlat mai. Un padrí que està ubicat a l'hostal del Beato, que la realitat seria l'edifici de les escoles velles, que abans havia estat un hostal i, per tant, a la novel·la recupero aquest hostal, que es deia així, que la gent li deia l'hostal del Beato, i el padrí és qui porta aquest hostal, que torno a la vida, no? Però, esclar, ella es queda, llavors es queda una mica parada, perquè ella diu, es queda atrapada entre... Ella pensava escapar-se'n i anar-se'n igualment amb les amigues al Tibidabo, però, esclar, quan descobreix que té un padrí i que li pot explicar coses del seu passat, que la seva madrastra no li ha volgut explicar mai, doncs es queda una mica així de ara no sé què fer. I si acaba anant a GURB, evidentment, acaba coneixent el padrí, un padrí que té un conjur amagat. Exacte. I que sap descobrir... Exacte. Sí, sí, vull dir, al final descobreix que l'hostal aquell a la gent l'anomena l'hostal dels miracles, perquè el padrí té un conjur que li permet viatjar en el temps i a la gent
té un remordiment per alguna decisió que va prendre, que voldria haver fet les coses diferents, etc, etc. Va visitar aquest padrí i aquest padrí fa el conjurt i fa un canvi en la línia temporal. Per tant, si una cosa que es penedeixen d'haver dit sí, hauríem volgut dir no, ell, el padrí, gràcies a aquest conjurt, viatjant en el temps, pot fer que la gent visqui la vida com si haguessin viscut sempre dient que no. I clar, l'Alícia s'adona que és l'única que veu aquest conjurt. La resta de la gent no se n'adona. Només viu el canvi, però, i és aquí quan comença a sospitar que hi ha alguna cosa molt estranya amb aquest padrí. Que el conjur és aquí on deies abans, que l'ha portat a l'any 1373. Exacte, 7 segles enrere, no? Quan el castell de Gurb encara existia, quan això a la Gurb eren camps i camps i camps i 4 cases mal comptades, hi havia un senyor al castell que dominava, tot al final era una servitud amb aquest castell, per tant no hi havia cap llibertat, per tant hi ha per exemple uns personatges que volen marxar d'aquí i no poden, perquè si el senyor del castell no els dona permís, ells no es poden desplaçar, i per tant també serveix per fer una mica de mirall, no? De com era la vida fa 7 segles i com és la vida ara, i al final el lloc és el mateix, o sigui, estem vivint en el mateix terreny, estem mateix en els mateixos turons, i en canvi la història de la humanitat i com és la societat ha canviat moltíssim. I ella també m'imagino que pensava que potser podria trobar o descobrir alguna cosa de la seva mare biològica, no? Sí, i del seu pare. I del seu pare. Ella, clar, vull dir, o sigui, el primer, ella té un record del seu pare, i per fer aquest conjur del padrí necessita un record. Per tant, diu, ostres, doncs utilitzaré aquest record que tinc del pare per a veure si així se'l puc recuperar, no? A veure si puc tornar al moment en què ell va desaparèixer i així saber què li va passar. Per tant, ella fa el conjur pensant-se que com a màxim tirarà enrere 10, 12, 13 anys i, esclar, de sobte es troba que ha tirat enrere 700 anys. I el pitjor de tot és que es queda atrapada allà. Quan se'n vol adonar, ja no hi ha el conjur per poder tornar. Per tant, ho deixem aquí, perquè jo crec que lo interessant és que compreu el llibre i el llegiu, perquè jo crec que amb tot el poc que hem explicat ja dona molt de sí de lo interessant que pot ser. És un llibre per a totes les edats o, diguem, té un públic també més acotat, d'una certa edat? Com ho veus tu, això? Sí, jo el vaig escriure pensant en nens de 11, 12 anys, o sigui, que serien els de primària, els de cicle superior, els grans de primària, no? Com si diguéssim. Però pot. Però la gent que l'ha llegit em diu que pot agradar a gent gran que li agradi la fantasia, també els agradarà molt. També una cosa molt original, i és que la portada del llibre la van donar a escollir, no la va triar ni l'editorial ni la Teresa, sinó que amistats, coneguts, diferent gent, jo entre ells, tinc que dir entre ells, vaig ser a votar una portada, però eren tan maques totes que van dir, va, escolta tu, tres, ens les quedem. Sí, sí, vull dir, o sigui, va costar molt triar la portada perquè em pensava, o sigui, teníem 3 possibilitats, em pensava que la gent triaria una. No, o sigui, vam empatar. I va haver molta igualtat. Sí, o sigui, al final vam haver de fer 3 votacions, hi van haver 2 empats, vam haver-ne de pintar 2, i al final aquesta és la que ha guanyat, aquesta d'aquestes flames violetes, que és quan la Alícia fa el conjur per primera vegada, i aquest precisament és el primer exemplar acabat de sortir d'impremta, vull dir, és la prova d'impremta. Per tant, és un honor haver-lo pogut compartir amb vosaltres aquí. Molt bé, aquesta. Estem molt contents. I ja per acabar, tots sabeu que costa molt, sobretot econòmicament, fer coses, tirar endavant projectes, i com ella, doncs, escriure llibres, i en fi, que costa. I per tant, feu una campanya de Verkami en la que la gent aporta i t'ajuden, doncs, a finançar la despesa de la creació d'aquest llibre. Que, per cert, a partir de que vegueu el programa, ho heu de fer bastant ràpid, perquè això s'acaba el dia 11. Correcte, sí, oi? Sí. Ja fins a l'11 de novembre per poder participar. Explica una mica què hem de fer, perquè... Doncs això és tan fàcil com entrar a la web del Verkami, és verkami.es/ullsdefoc, i allà veureu el projecte per poder participar, i a més, vull dir, ara ja estem un percentatge molt, molt gran, estem a punt d'aconseguir-ho, que la novel·la sigui una realitat. Per tant, si participeu en el projecte, teniu ja el llibre gairebé segur, sereu dels primers a poder llegir el llibre, i a més hi ha una edició exclusiva que només serà pel Verkami, que és amb tapa dura, que és amb color, i aquesta serà només exclusiva per la gent que participi en el Verkami i no es podrà trobar en cap llibreria després.
Doncs jo quan arribi a casa serà el primer que faré. Aquí a baix, ja ho veureu, ja sortirà escrit tot, eh? El Verkami, tot el que la Teresa ha dit, i ja ho sabeu. Col·laboreu perquè el llibre ja veureu que s'ho val la pena. No sé si vols afegir alguna cosa més. No, simplement això. Moltíssimes gràcies per l'entrevista no, i per aquest temps. I també donar moltes gràcies a les escoles que ens han cedit, com deies tu, la biblioteca per poder-hi fer l'entrevista. Ja veureu que la biblioteca, la Llufalletres també tenen un paper molt important en el llibre i en general moltíssimes gràcies a tothom qui està participant en el projecte i que estan ajudant a fer-ho possible. Per cert, ja veieu on estem situats, eh? Per tant, això ja denota una mica el que és la biblioteca i, per tant, doncs, escolta'm, encantats de la vida de poder fer entrevistes d'aquest tipus que ens permet i ens encoratja a seguir amb tots vosaltres. Teresa, felicitats pel llibre, felicitats pels altres que has fet i, escolta, no fluixis ni paris endavant, que això va tot bé. Moltíssimes gràcies, vostè. I nosaltres, doncs, tornarem un altre dia amb un nou convidat o convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.